3. Aprovar si escau la sol·licitud d'inscripció de les obres denominades adequació de pistes de tenis cobertes com a pavelló poliesportiu a l'empresa de la convocatòria per al Pla Provincial de Cooperació de les Obres i Serveis de competència municipal en qualitat 2019 a executar per Diputació. Una volta publicada la convocatòria de subvencions del POS i tenint en compte els antecedents al respecte de la iniciativa municipal de disposar d'unes instal·lacions esportives adequades a la població, després d'estudiar totes les necessitats, d'estudiar totes les possibilitats d'ubicació d'aquest pavelló i de totes les possibilitats de financiació segons el cost que té la construcció d'un pavelló, en el 2016 es va determinar per part del Consell Municipal d'Esports que era correcte acudir a una subvenció de la Diputació per a cobrir un espai que en l'actualitat hi ha dues pistes de tenis i que aquest cobriment podria en el futur, a lo llarg de 4 anys, donar lloc a un pavelló municipal nou. És l'única possibilitat que hem encontrat en quant a ubicació, en quant a financiació, perquè en aquest tipus de subvenció la Diputació fa front al 75% del cost i l'Ajuntament d'Onil fa front al 25%, i per a part per a l'Ajuntament és l'única possibilitat de financiar-ho. A més, en dues parts, una que és la primera que vam demanar en 2016 i que entenem que s'executarà en 2018 i per tant farem front a aquest 25% de la primera part, i ara el que estem sol·licitant és la subvenció per a adequar l'interior d'aquest pavelló. De la mateixa forma, en el 2019 es redactarà el projecte d'obres i a continuació s'adequarà. Com ja estarà finalitzada la primera part, serà possible. I és l'única forma possible que existeix segons totes les circumstàncies a tindre en compte i que hem encontrat en l'Ajuntament de Nil. Respecte a per què és l'espai més adequat i no altre espai de les zones esportives, segons el Pla General d'Ordenació Urbana, és perquè la resta de solars no estan consolidats i suposarien un cost molt superior perquè hi hauria que abordar el moviment de terres i de més, entonces tampoc podríem abordar-lo. I bé, després d'estudiar de moltes formes possibles en els corresponents tècnics, es va acordar que aquesta era la forma més adequada de lluitar per unes instal·lacions deportives que el fet d'ubicar el pavelló en aquesta zona esportiva seria l'inici d'un projecte que a lo llarg del temps i dels anys aniria consolidant ahí la resta d'instal·lacions deportives, com pugui ser la piscina, que també està i és necessari abordar aquest projecte, perquè l'actual té molts problemes i molts defectes, doncs ja aniríem muntant totes les necessitats esportives i tot l'espai d'oci i de port en aquell lloc, partint de... Allí ja existeixen instal·lacions, com sabeu, però al final el pavelló és el nucli de la major part de l'activitat esportiva i hem de tindre en compte que per el pavelló passen diàriament 400 persones per a realitzar distintes activitats. És un lloc que li donaria a Onil aquesta rentabilitat social i no sols esportiva que tindria aquest lloc. Està clar que ho hem repetit moltes voltes, que és algo molt demandat en tots els sectors de la població i que entenem que hi ha que dur avant d'esta única forma possible. Entonces, antes de proceder al debate, procederé a la lectura de los acuerdos propuestos. Le doy dictamen favorable por la Comisión Informativa. Primero,
solicitar la inclusión de la obra denominada adecuación de las pistas de tenis cubiertas como pabellón polideportivo Monil dentro del Plan Provincial de Cooperación a las Obras y Servicios de Competencia Municipal para 2019, con un presupuesto de 448.586 euros con 82 céntimos, IVA incluido. Segundo, solicitar la concesión de una subvención de 336.440 euros con 12 céntimos, equivalente al 75% del coste de la obra, según la memoria valorada redactada al efecto. Tercero, comprometerse a la aportación municipal de 112.146 euros con 71 céntimos, equivalentes al 25% del coste de la obra. De igual forma, y para el supuesto de obras contratadas por la Diputación Provincial de Alicante, el Ayuntamiento se compromete a asumir la parte no subvencionada por la Diputación de aquellas incidencias que surjan durante la contratación y ejecución de las obras y que supongan un mayor coste sobre la misma, compromiso que en el presente caso será igual al 25% del coste de dicha incidencia, según el número de habitantes del municipio. Cuarto, comprometerse a remitir certificado mostrando la conformidad al proyecto adoptado por el órgano municipal correspondiente en el caso de que el mismo haya sido redactado por la Diputación Provincial de Alicante. Quinto, comprometerse a comunicar la obtención de cualquier subvención procedentes de otros departamentos de la Diputación Provincial de Alicante, sus organismos autónomos o de otros organismos públicos. Sexto, igualmente este ayuntamiento se compromete a cumplir las condiciones de la subvención y destinar los bienes a fin concreto para el que se solicita la subvención, que no podrá ser inferior a 5 años en caso de bienes inscribibles en un registro público y a 2 años para el resto de los bienes. Séptimo, ordenar al secretario de la corporación para dar el cumplimiento a las bases que certifique respecto a los extremos solicitados en las bases de la citada convocatoria. Octavo, de igual forma, ordenar a la alcaldesa que en nombre y representación de la corporación efectúe las declaraciones exigidas en la citada base. Noveno, facultar a la alcaldesa presidenta para realizar las gestiones necesarias para el buen fin de la presente solicitud. Gracias. Vale, pasar al debate. Bueno, en mi nombre y también en nombre de la compañía Izquierda Unida, comentar en primer lugar que se nos presenta de nuevo para votar una opción que, como tantas otras, se votara para nada en los presupuestos participativos, ya que esta entonces no se consideró prioritario. Asimismo, consideramos que en su día el proyecto se hizo con prisa y, sobre todo, con este proyecto se eliminan 2 canchas de tenis, que además son de las que mejor en estado se encuentran en nuestro municipio, y que dudamos que se vuelvan a construir al menos a corto plazo, dejando sin pistas a uno de los clubes de Unión. Por supuesto, apostamos por la construcción de un nuevo pabellón, pero como un buen estudio en el que se establezcan todas las instalaciones necesarias de manera inmediata y también a futuro, en el lugar adecuado, y comenzar este tipo de obras por la base y no por el tejado, para que a futuro queden como obras inservibles o mayoritariamente inutilizables, como en el caso de otros edificios, como por ejemplo el mercado o el centro cultural. Tenemos constancia, además, de que no será consensuado este proyecto con todos los clubes, personas y entidades implicadas, además de hacer caso omiso a toda la gente que creímos participar en los presupuestos del año pasado. También nos surgen dudas al respecto de iniciar una segunda fase cuando todavía no se ha ejecutado nada de la primera. Por todo ello, y como entonces, nuestro voto hoy será en contra. Quan alguna fet no li van perdre el nostre temps en anar a votar els pressupostos participatius que van quedar en paper mullat, ja es va decidir que no era prioritari, quedant al lloc buit de la llista segons els documents que es va facilitar a petició d'aquests grups que estem en l'oposició. També, quan es va aprovar per la seva majoria absoluta per primera volta aquest projecte, li van preguntar al respecte de que si no hi havia els pressupostos participatius, què passaria amb la subvenció. La seva resposta, està gravada, va ser que si així era renunciarien a la subvenció. Una volta més. Està clar que l'Unió necessita un pavelló en condicions. Nosaltres estem d'acord amb això, un pavelló en el que es pugui utilitzar per a tots els clubs o per a qualsevol persona que vulgui practicar qualsevol disciplina esportiva i no anant fent pegots. Es podria haver parlat en la Conselleria, en Diputació, des del primer any de la legislatura, perquè el problema de les instal·lacions no és de avui ni d'ahir, i juntament amb tots els grups polítics que formem aquesta corporació, amb tots els clubs, associacions i un llarg, etc., haver fet un projecte i d'una volta per totes donar una solució definitiva a aquest problema. Però, clar, això porta temps, molt de treball, i segurament en aquesta legislatura no podria fer-se la foto posant-nos la primera pedra o inaugurant el pavelló. Nosaltres tenim altra manera de treballar, altra manera de fer les coses, i tot i que tenim molt clar que les carències que tenen els esportistes del nostre poble són moltes, considerem que quan es tracta de gastar els diners públics hi ha que tindre molt clar que les inversions hi ha que fer-les amb trellat, que no són diners nostres, sinó de tots. El nostre vot, per descomptat, serà en contra.
es va plantejar obrir les pistes de tenis, no ho vam votar a favor perquè no ens va parèixer la millor opció per els motius que establien els grups, les companyes, perquè era privar de les 3 pistes de tenis que té Onil, de les 2 que és millor estat, es pot privar als esportistes d'Onil d'aquest poble concret a poder-lo utilitzar. Pensàvem que era del destí d'un sant per destí d'un altre, però bueno, allò ja va quedar més que argumentat i comentat en aquest plenari. Avui el que es du així és aquest pavelló, que ja estaria supostament fet, el poder-lo adequar a utilitzar-lo. No ens pareix que sigui el més correcte el no votar-ho a favor i deixar un pavelló buit per dins. No sé, total apoyo a esta iniciativa. Bueno, com a regidor d'esports de les afirmacions que heu fet, jo us considero que òbviament no són correctes, les podeu dir, però no són reals. L'òrgan és consultiu de l'Ajuntament, que és el Consell d'Assessors de l'Esport, per tant, podeu dir que no s'ha tractat, que no és mentira, estan els actes, i participació, clar que no heu tingut, com en tantes altres coses, i no heu volgut fer el que tocava, que era estar i posar-s'hi a treballar. Que treballeu d'una forma? Sí, potser no és la correcta. Ja després de quasi 4 anys hauríeu de donar-vos compte que si potser treballarem tots a una, tots aquests recursos anirien a un millor fi. Jo què sé, la veritat és que és un poc decepcionant que digueu que s'ha fet tot a pressa, a correcta, i bueno, ahí estan els actes, ahí es pot veure el treball que s'ha fet des del Consell Assessor, que és l'òrgan que s'ha de fer, que per això és consultiu i és municipal, i si vosaltres dieu una altra cosa, doncs jo la puc respectar, però no la compartís. Gràcies. Sobre lo que diu usted que no va fer a presses i carreres, tinc que dir que el propi arquitecte va dir que va ser un projecte que es va fer la subvenció i en una setmana i en uns quals dies va tenir que fer tot el projecte, o sigui, que no digues que va ser a presses i carreres perquè sí que va ser a Xina. Només tinc que dir això. Verónica, com tots els projectes, perquè els plaços són molt reduïts. Tots, no és cert. Totes les subvencions de totes les obres que estem duent a cabo, totes tenen un plaç molt limitat i en aquest plaç hi ha que redactar, la memòria corresponent, etc. És l'administració funciona de Diputació, normalment té aquests plaços i nosaltres tenim que adaptar-nos a l'administració, no podem prescindir de les subvencions. Vale, passar a la votació. Jo també l'he contestat. A part de les places està clar, però bueno, si això, la frase és l'únic que denota és que no voleu llegir res, i entonces ja acabem. A veure, està plantejat de forma que el projecte que havia fet ja, per fer-se a Cirat, es va reformar per poder-se acoplar a llibres. Quan dius que fa a pressa per les places. La memòria. La memòria, clar, no fa pressa perquè s'ha d'enterar, no s'ha d'enterar, perquè si no no entra en el plaç. Això jo crec que ho sabeu perquè heu demanat subvencions, però no s'ha fet a pressa i mal, no s'ha fet a pressa per arribar on es tenia que arribar. Però el que és el projecte està més que consolidat. Home, tu creus que un arquitecte va firmar un projecte on després, no sé, què penseu, que va construir set i pot caure? Per l'amor de Déu, no sé, no digueu barbaritats, que són barbaritats. Pues tinc que dir una cosa, des del Consell d'Albari en la comissió informativa el dilluns no sabia ni el tipus d'estudis que s'havia fet per a fer la construcció, per tant... Espera, no. A veure, si nosaltres l'únic que ens demanem és presentar una memòria per poder entrar en aquesta subvenció i de tot l'altre ja s'encarrega la Diputació, no sé, ja serà la Diputació que és l'encarregada d'estar darrere dels seus arquitectes o de la seva estructura tècnica que tinga, de fer tots els estudis que tinguen, des del geotècnic fins a l'estructural i el que vulguis. Dic jo, que per això estan cobrant. No? Doncs ja està. Per què tenim que saber nosaltres per a una Diputació? Home, nosaltres demanem informació, està clar,
però que no estem darrere d'ells, és que no és feina nostra. Desde luego el estudio geotécnico no es como para tener que sabérselo ni estudiárselo por parte de un concejal. No se preguntó si existía. Claro. Y la contestación fue que no sabía. Y otra cosa sobre el tema de la participación, yo tengo que decir que la solicitud de esta subvención, bueno, todos los grupos nos enteramos a través de las redes sociales de que se iba a solicitar esta subvención. Por lo tanto, participación. Això és que els vau estar convidats a participar en el Consell Assessor. Perdó. Perdona. Disculpa. Per supost que no. Qui? Mai. Ni una volta. Ni una. Només per al tema de quan es va fer lo de les escoles esportives que se volia fer, que també van anar a prou reunions i de moment no s'han fet res, imagino que ja presentaran el projecte, però pel tema del pavelló no s'ha explicat per a res. Bueno, virtut de, a diverses circumstàncies, no? Com estem dient, que no són molt positives, els mateixos membres diuen si treballem, però per a un fi. O sigui, si van a posar-nos palma de rodes, doncs val la pena que es queden en esa casa. Entonces, pues clar, dones participació una volta, dones dos, però és que la tercera ja t'ho penses. Mira, disculpa, però l'únic que de moment ha posat el terrance al deporte de ser l'únic ha sigut tu. Vull dir, potser si xerraves anant fora de les càmeres t'enterraries un poquet més de les coses. Després dir-te, nosaltres quan hem vingut a treballar i ens vas cridar per al tema de l'esport que volies fer per a les escoles, hem estat així, hem estat escoltant a tota la gent i no hem posat entrebancs a ningú. Correcte? I torno a dir-te, crec que la forma més correcta de fer les coses quan tu vols convidar algú a que participi en un projecte no és posar-lo en el Facebook. Entens? I després dir-li als vostres xalques que no participen. Què és el que feu normalment? Fer-vos buscar, fer-vos la foto i després la culpa és nostra. Teniu un problema molt greu i ja vos ho vaig dir en el plenari passat. I el problema més greu que teniu és que o en vosaltres o en contra vostra. I vosaltres sempre, tot el que se vos diu, mai accepteu una crítica de res. Esteu en possessió de la veritat absoluta i nosaltres som així, les males, les que anem a carregar-nos el poble i les que no podem treballar. Mai en la projecte de la vida no us heu convidat a parlar en res. Respecte a lo que comentava dels aspectes tècnics del projecte, està clar que quan la Diputació realitza el mateixa i contrasta a un especialista per a redactar un projecte, se suposa que ho farà correctament. En tots els projectes que ha realitzat la Diputació ho ha fet i suposo que ho farà perfectament. No tinc ninguna raó per la que dudar de lo que fan els tècnics de Diputació o les empreses que contracta Diputació, tant per a redactar projectes com per a realitzar obres. Seria absurd que jo dudara del contingut dels informes. Hombre, jo no és per res, però que jo sàpiga la contratació de Dani Martín s'ha fet de l'Ajuntament, no de la Diputació. No, vale, ja està ben equivocat. Te ho expliques. Claro, pero ahí el problema. Dani Martín, claro. Que después de subvencionar, que después de Diputación pague ese proyecto de otra cosa. Vale. Pero ¿quién va a contratar a Dani Martín? Vale, Verónica, ho explico. La Diputación no. Verónica, vas a explicarlo. El Ayuntament també va contratar a Dani Martín per a fer una memòria i demanar una subvenció. Quan aquesta subvenció la va demanar, la memòria, ahí es va acabar tota la relació. Una memòria valorada. Una memòria valorada no requereix ningú tipus d'informe de res. I van demanar una subvenció que va ser concedida. L'any passat, la Diputació d'Alacant va contratar a Dani Martín per a fer i redactar el projecte. És una contratació de Diputació. Ho tens en l'expedient que vas demanar i si tu ho vols llegir ho veuries. Dani Martín ha treballat per a la Diputació. A veure, què és el que estic dient? Qui va començar la memòria i qui va... La memòria en un informe geotècnic. Qui va contratar? Una memòria en un informe geotècnic no té res que veure. L'informe geotècnic es produeix en el moment en què es desenvolupa el projecte. I Dani Martí ha sigut contratat per la Diputació per a desenvolupar-ho tot. Aunque no... És així, jo no tinc ningú dubte de que la Diputació va fer-ho bé, no tinc ninguna raó per la que dubtar d'això, i ho ha fet, i li va pagar
tots els honoraris a la Diputació. Fernando volia parlar. Gràcies. Simplement volia fer una puntualització. Quan el conseller d'Esport ha dit que el consell assessor de l'Esport ho ha aprovat, dir-li que exactament s'ha dut a 5 consells assessors de l'Esport, dels quals, en 4 d'ells, el principal beneficiari del pavelló, que és el club de bàsquet, va votar en contra. I en l'única que va votar a favor, en l'única que va votar a favor va ser quan se'l va dir que l'única opció que podia tenir un pavelló era aquesta. O votaven a favor de tindre un pavelló o no anaven a tindre altre pavelló nou. És l'única votació. Se va coaccionar quan votaven a favor. Hasta entonces, en ningún moment, el màxim beneficiari del pavelló ha estat d'acord en fer-ho. De totes formes, crec que el que avui estem tratant així és no l'edificació del pavelló, que ja va quedar més que discutida i debatida en el seu dia, sinó l'adequació. No, però pel que has dit, el Consell d'Esports que va haver per prendre la decisió estava al club i va votar a favor. Si antes va haver altres consells en altres legislatures, jo no ho sé. No. En esta legislatura convocats per ell en 4 més i en les 4 s'ha votat en contra. Dir-te el número, sí? En 11, en 7, en 17 i en 19. S'ha votat en contra d'aquesta proposta, si no existia. Que sí, que la tinc aquí. Si no existia aquesta proposta. Sí, Aquesta proposta la vam Fernando, tinc les actes que si hiciese, parlar-se en ese desconocimiento, pues claro, va a aportar al error de esto, ¿no? Ahora, si tú planteas así, pues la gente se puede creer y tal, ¿vale? Lo que está diciendo el planteamiento es que, ¿vale? Nash en consejo asesor. Entonces lo que planteaba era, o estar allí en la zona deportiva, pero estar ubicada en una otra zona, que ya va a decir ella, ¿vale? Que tiene que hacer movimiento de teatro y tal, seguramente no sabeu, pero para que, pues contará, ¿vale? Por estar ahí. O plantear-lo així. Esa era l'opció que es barallava al principi. Entonces, clar, per això està en el d'acord. Però quan es planteja l'altra és quan es canvia d'opinió perquè ells mateixos veuen que això sí que pot ser real. Per finalitzar el tema, aquests consells van ser molt productius perquè en el primer d'ells jo vaig dur la proposta de realitzar el projecte tal com s'havia aconseguit en l'anterior legislatura, perquè pensava que era adequat, i en aquest mateix Consell es va descartar. Llavors vam dir, anem a estudiar a veure altres possibilitats. I en el següent Consell també va eixir d'allí, dels components, la nova possibilitat. I vam començar a treballar al respecte, ens ho vam presentar, va ser com molt productiu i jo estic satisfeta perquè des del principi van col·laborar per a buscar la millor solució i en aquests consells estava també el tècnic municipal, que va ser un procediment molt adequat. Un párrafo de l'acta redactat per vosaltres del vostre Consell d'Assessor al que mai ens heu convidat. El representante del club de básquet sigue con la idea de que la rehabilitación del pabellón es actual, pero la iniciativa propuesta por la concejalía seguirá adelante y desde el área de deportes se presentó esta mención de la actividad deportiva la oportunidad participativa. O sea, queda claro. Igual que lo que impliques, la nueva propuesta de la consellera va a seguir adelante. Això ho diu l'acta que està presentant. Se queda procurar que la voluntat del club i que la voluntat. Aquesta voluntat, en aquest mateix Consell jo vaig dur la proposta, és dir, jo la vaig dur perquè pensava que era més adequat i allí... A este Consell no va assistir vostè. Doncs, en el següent, allí va sorgir una altra proposta més adequada i es va estudiar. Ahora que en serio ya, torno a repetir, a ver si no ho enteneu. Les dues opcions que estan contraposades no té res que veure en aquesta solució final. Si això és el que d'entendre, potser compreneu per què aquest canvi. Ja està. Però és que és molt senzill, jo crec que sí. Per una resposta que segur que sí. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions?